La segona reflexió la volíem fer entorn a la reforma constitucional. Perquè ahir el ministre Blanco va dir que simplement volien ser molt escrupolosos. Doncs bé, nosaltres creiem que és tenir manca d'escrúpols, fer una reforma constitucional d'amagatotis, en 15 dies, per la via d'urgència i sense donar-li la veu ni demanar l'opinió de la gent. És tenir manca d'escrúpols i no ser escrupolós que després d'anys i panys de demanar una reforma constitucional ens facin una reforma constitucional per la porta del darrere, clarament conservadora i sense permetre el referèndum. I ahir, que el senyor Nadal parlava d'ocurrències entorn al referèndum, hem de dir que el que és una ocurrència és fer una reforma constitucional en 15 dies. El que és una ocurrència és no donar-li la veu a la gent. El que és una ocurrència és fer que hi hagi una reforma constitucional i que l'opinió de la gent no compti. Perquè avui les reformes constitucionals arreu d'Europa necessiten de l'aval de la ciutadania. Passen per un referèndum. El que és una ocurrència és fer una reforma constitucional conservadora i de dretes, centralista i no demanar l'opinió de la gent. Al cap i a la fi, el que ens trobem és amb una ocurrència conservadora, amb una ocurrència antidemocràtica i amb una ocurrència centralista. I és per això que el que esperem en els propers dies és que diputats socialistes d'arreu de l'Estat, però especialment els diputats socialistes del PSC, aquells diputats que són mínimament d'esquerres, que són socialdemòcrates, que tenen sentit democràtic, el que facin és sumar-se a la recollida de signatures de diputats i senadors que estem impulsant i que el conjunt de la ciutadania demana per garantir que es pugui fer un referèndum. Abans de les eleccions o la mateixa nit o el mateix dia del 20 de novembre. Perquè la gent pugui opinar entorn a aquesta reforma constitucional que és antidemocràtica, que és centralista i que a més és profundament conservadora.